Vull dir-vos que em sap greu el que ha passat. No us teniu que excusar, és culpa vostra. I ara heu de viure sol al mig del bosc. Sol, no estic bé. Estigueu tranquil. Faig llenya, faig carbó i tinc un hortet. Us puc ajudar en res? No, gràcies, no cal. I no em guardeu cap mena de rancúnia que us féssim fora per entrar-hi nosaltres? Rancúnia. No, no gens. Així va el món. Ja hem d'acceptar el destí tal com arriba. Ja veig que he conegut un home bo. També vos em sembleu bona persona. Veniu a visitar-me com vulgueu. Ni que sóc pobre de solemnitat, bé podrem compartir algun rosegó. Madí, parleu amb un soldat romà després que us han fotut fora de casa. No veieu que no són gent de fiar? Primer es van quedar amb els horts i les vinyes per fer la via Augusta. I ara amb la vila. Demà ja veurem tot el poblat. L'imperi no en té prou mai. No s'atura mai davant de res. Acapara tot el que pot. Vés-te'n a passeig. Tor. I no me'n barregis. No veieu que aquest home du una espasa? Contra qui us sembla que haurà de servir? Aquesta espasa és per guardar la pau. Mentre hi sigueu, no pot haver-hi pau. Una arma és un objecte com un altre. Depèn d'aquell que la dugui a la mà. Abans que aquesta espasa anés en contra vostra, primer aniria contra mi mateix. Oh, velles paraules que s'emporta el vent. Això el temps ho dirà. De moment, ara us desitjo una festa molt feliç. Serà feliç si vos no hi sou pel mig. Tor, no permetré que ofenguis el meu hoste. Nosaltres som de ment hospitalaris. Si us plau, no us ofengueu. Aquest fill meu parla per parlar. No estic ofès i el puc comprendre més que no us penseu. Anem passant. El sopar ja és a punt. Cugat i Noa, seieu. Tor, tu també, i comporta't com tot un cavaller.